Aprenen les ferramentes més bàsiques del programa Illustrator, un dels més reconeguts per a fer disseny gràfic. A partir de formes geomètriques, text i fotografies, este programa permet fer una gran varietat de cartells i dissenys amb resultat profesional. Es la herramienta ideal pues, para todo este tema de faenas, desde cualquier tipo de maquetación para imprenta, cualquier tipo de faena de, no sé, de diseño, es que es todo orientado al dibujo y al diseño gráfico, a incluso hacer cualquier cosa para webs, recursos web, banners. Estos programes d'edició d'imatge atrauen sempre a un gran número de persones. En el curs participen una quincena d'alumnes. Els interessos són variats. El disseny gràfic és una afició per a uns i per a altres una eixida professional. He acabat la carrera fa poc i he estudiat comunicació audiovisual i aleshores este curs em ve un poc bé perquè és un programa que a la carrera no hem vist massa i aleshores em vindrà bé per a formar-me més i aprendre més sobre disseny gràfic i sobre este programa en concret. És un programa que te pot servir per poder fer cartells, dissenys gràfics i altres coses que en veritat te van a servir. En la universitat potser n'hi ha concursos o treballs per a fer cartells o dissenys y, por ejemplo, este curso servís molt. Pues me he apuntado más por un hobby que tengo desde pequeñito. Me encantaba hacer dibujos, pero no sabía dibujar. Y me he apuntado pues porque en el ordenador creo que es más divertido y eso, para aprender un poco. Me interesaba tener conocimiento sobre diseño gráfico y aprender algo más. Ahora mismo no se puede hacer mucho y este curso me interesaba bastante. Y nada, a ver si con esto se puede engordar el currículum. Només són 18 hores de classe. En un programa amb tantes possibilitats i ferramentes com este, només dona temps per a fer una xicoteta introducció. No es pot explicar tot, però sí posar les bases perquè a partir d'ací practiquen a casa i milloren el seu coneixement. Es la parte básica del curso, pero suficiente para empezar y para partir de ahí ya que empiecen ellos ya por su cuenta o para futuras cosas. Amb este curs de disseny gràfic es complementa el que fa uns mesos es va fer a la llar jove amb el programa Photoshop. Són gratuïts per als alumnes, ja que venen finançats a través d'una subvenció de la Diputació de València a la Mancomunitat Camp de Túria.